Bon dia, soc Balma, regidora de Compromís per Vila-real, i amb este vídeo voldria reivindicar la necessitat de preservar el nostre patrimoni, perquè l'herència arquitectònica d'una ciutat és un bé que cal cuidar i mantindre, ja que forma part de la nostra identitat. Fa uns 3 anys, el nostre partit va denunciar l'abandonament de l'antiga estació de mercaderies de Vila-real. Vam demanar a l'Ajuntament que iniciara amb Adif els tràmits oportuns perquè aquest espai es mantinguera, atès que era la mostra de l'arquitectura de ferro més important de la nostra ciutat i datava del 1920. Era, per tant, un edifici que formava part de la nostra història com a ciutat. L'equip de govern del PSOE, amb José Benlloc al capdavant, no va tindre en compte la nostra demanda i, finalment, aquest edifici va acabar enderrocant-se. Per a nosaltres no era una simple estructura de ferro, com tampoc no són altres estructures com la Torre Eiffel, la Sala Labrouste o el Pont des Arts. El ple de l'Ajuntament hauria pogut incloure aquesta estació en el llistat d'edificis protegits. Així s'hauria evitat la destrucció d'un patrimoni ja prou malmès per la manca de sensibilitat durant massa anys. Malgrat la nostra denúncia, res es va poder fer per salvar l'antiga estació de mercaderies. Recentment hem vist disbarats similars, com el plantejament de traslladar les alqueries dels frares pedra a pedra que havia fet l'actual equip de govern i que haguera acabat amb la seva destrucció total. En aquest cas, les al·legacions presentades per Compromís sí van aconseguir salvar-les. De nou, volien enderrocar part de la nostra història. Compromís per Vila-real reivindicarà sempre el valor del nostre patrimoni artístic, històric, cultural i arquitectònic. El seguirem defensant com ho hem fet fins ara, amb les nostres al·legacions, mocions, preguntes o pregs. Perquè estimem la nostra Vila-real, valorem el seu passat i volem preservar-la per al futur.